Wow. Habéis visto la vignetta e habéis decidido entrar. Quin coratge o quina inconsciència. Estimats parpaius, habéis visto la data ieri sen il 31 d'ottobre, valent a dire lo zu d'Halloween. Allora, sai pla che la festa d'Halloween è pabrico in un festo occitano, ma allora pabrico. Ma a bere lui droles che se deghisun e lo monde che si preparano a celebrare un festo orrifico davanti un socco in film, noi podem dire che Halloween si festeggerà tu pari in occitano. Alla vez, perché Halloween si farà de tubiais, perché pa su descobri in occità. E veire un pau quina és l'història d'aquesta festa e così ne parlar en occità. Estimats amics, se ses lests, ho podem fa. Avem sovint la faussa impressió que Halloween és un festa americano que és força recent, perquè, de fats, del nostre punt de vista, ben d'America e és arribat fa pas tant de temps. Ma, en realitat, s'agatzant un pau l'història, ho és pa. Les rasigos de la festa d'Halloween, a tal que la coneixen, són pileu de cercar en Europa, e mai precisament en la cultura celta, on se celebrava fa gairebé 2500 anys un eveniment que se disia la festa de Samain. La data del 31 d'ottobre non è recausito a tustos e bustos, pramu che correspondió, según los celtes d'un copero, al darrietzu de l'annado. Per encapar és de notar que d'aquell temps l'annado celta se trencau en dues parts distintos. Una part luminosa que començava el 1 de maio e una part escura que se dubrició el 1 del mes de novembre. E praco, din mai di una lingua gaelico attuale, l'umut Samain vuole encaro dire novembre. Ho avès comprès, l'utsu de Samain era trasc important in la cultura celta, tapla socialment com simbolicament. Per so social, el 31 d'octubre marcava solennement la fi del treball pescans, e dunque representava un canviament prigun del biaix de viure en col·lectivitat. Del costat simbolic, la nuit de Samaí era considerada com un període transitiu, non solament entre dos annados, ma també entre dos mundes. Pramu que a partir d'aquí les serrados venien più lungos, los celtes consideraven que la festa de Samain permettia als difunts de venir visitar la família. Això vol dire concretament que tot el temps que durava la festa, los morts e los vius podien demorar a massa e dunque fa festa a massa. De fats, és sonque de pel segle XIX e la terrible famine de la truffa, que forcet 1000 anys ciutadans irlandeses a fugir cap als Estats Units, que la festa s'ha transformat pau a pau en l'Halloween que coneixem a l'hora d'ara. E so interessant és que el mot actual és una contracció de l'expressió anglesa All Hallows Evening, que significava la veglia de cada sant. Uei, el símbol mai conegut de la festa d'Halloween és això. És un hortalisso irranzo que podem curar per tal de botar una candela. Això en occità se diz una cuzzo, o encara una cugurdo. E li facem tradicionalment un carro umano che és la del Zaco Lantern, un personatge força conegut que sortís d'un conte irlandès e che era, según la leggenda, condenat a rebre la sua terra entre lo paradís e l'infern. Ma, de fats, s'agatzant un pau l'història de la tradició e del conte del Zaco Lantern, podem veure que és pas tot su stato un cuzzo che si curava, perché din l'història originale era un nap. Un nap és un hortalisso mai che avevi un pau d'oblidato in història. O, disi a coma è pas completament veritat, perché hi ha encara de museus que han conservat del Zaco Lantern originalos. Su Natal. Terrible, no? Io, a come fa mai po', cacò, per ribù. E ara anam veire così podem parlar d'Halloween en occità. E per començar, mi sembla força important de dire que, perché Halloween és una festa que se celebra al mes d'octubre, és a la debut d'una saison que se diz la tardor. La tardor. Si pot dire encara la da balada
la da o encara l'autu. L'autu. És soparier, és la saison d'Halloween. E Halloween és un moment força important per tal d'espaurir lo monde, per tal de fa por, de baliar pel de gallina al monde. E per espaurir l'aitzen, podes començar per parlar de les aranyos. Les aranyos, que són d'animals que virun a l'entorn del pairol, de la masca o del masc. La masca o lo masc, que són de persones que han suben d'animals, com un grapau. Un grapau és un omeno de grallo de l'ai grossos, se volés. E so interessant amb l'ai mascos, amb l'ui mascs. Es canta bé un altre animal, un gat negre. Lo gat negre, que és un animal força simbolic de tot això. Ma coneix també la ratopenado, com lo Chico Sang, que és un personatge força interessant, que mor a beloi temps ai seus vítimes per ne beure lo sang. Ma se volem realment parlar d'aqueloi persones, hi ha un ozzete que podem pas oblidar. L'escubo. L'escubo és l'ozzete que emplegam per netejar de causos, ma és també quicon de força utile per elles per tal de volar pel cel. Ma lo meu preferit se pot veure un pau mai al nord. És un animal terrible, perché pas tutto un animal. De su potesse cadu e caduno. Potesse una persona normale, ma de nuets se trasforma in una bestia terrible. La vespe l'heu reconegut. És lo leberú. Lo leberú. E s'anàs en lemusí o en peiregor pel bosc. Pre d'un hostal embreissat, peleu que pourres veure un leberú. E per acabar sus un noto encara mai occitano, podem parlar del drac. Lo drac pot haver mantuno forma. És una bestia fantastico, ma força marrido, perché és una de les representacions del diable. Estimats amics, va qui l'orre bestiari de l'Halloween en occità. Esperi, com tot su, que aquesta vídeo us ha agradat, ma per un cop, se non és lo cas, hi haurà beleu, dins l'hostal vostre, aquest és ser, un Chico Sang que vos esperarà. O non, non sabi.